Aquest diumenge, més de 2.300.000 catalans han anat a votar per decidir el futur polític de Catalunya. Avui, 10 de novembre, ja som a l'endemà, i ara s'obre una etapa plena d'incerteses, tant en la política catalana com en l'espanyola. Del 9N i del que pot passar a partir d'ara, en parlem amb el doctor Josep Maria Reniu, politòleg i especialitzat en processos electorals i coalicions. Comencem el quarto de reixa. Doctor Josep Maria Reniu, què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per ser aquí a Canal Terrassa, just l'endemà d'aquest 9N tan esperat, per valorar una mica com han anat aquests resultats. Josep Maria Reniu, que és doctor en Ciència Política, cap d'estudis en Ciència Política i Administració de la Universitat de Barcelona i, com dèiem, especialitzat en governs de coalició i processos electorals i també en noves tecnologies. Comencem. Primera pregunta una mica obligada. 9N, t'esperaves que arribés el 9N sense que passés res? Bueno, ja, era un dels dubtes, perquè havíem vist com ens van prohibir, ens van negar la realització d'un referèndum, posteriorment amb la consulta que es va convocar arran de la llei de consultes no referendàries, vam veure com s'impugnava, vam veure que el president proposava, després d'aquell trencament, fer aquest procés participatiu, però vàrem veure també que hi havia una suspensió cautelar per part del Constitucional i, home, estàvem veient què podia passar. El que sí era una certesa que la ciutadania, tots els voluntaris, tots els que eren voluntaris i que estàvem compromesos amb que el 9 de novembre es realitzés, no dubtaríem ni un moment a sortir. Ara, sí que les condicions, estàvem allà una mica dient si realment tots els centres obririen, si totes les meses es podrien constituir sense cap problema, i realment ahir vam constatar que va ser un èxit en aquest sentit. Sempre en unes eleccions es diu allò de és la gran festa de la democràcia, que ja és un tòpic que fa una mica de riure, però en el cas d'ahir potser sí que era una mica la festa de la democràcia, però una mica això, no? Perquè aquesta cobertura legal desitjable no hi era, i per tant la gent que va anar una mica allò voluntàriament, fins i tot a inscriure's al cens. De totes formes, són aquests 2.305.000 persones, aproximadament, encara falten aquests 15 dies, etcètera, més o menys deu ser un terç de la població, potser una mica més. La xifra, no s'havia dit mai cap xifra, però sí que es parlava una mica dels 2 milions. Aquesta xifra de 2.300.000, com la valores? Jo, de manera impressionant. Inclús, en algunes xerrades que anava fent, jo em situava que per sobre del 1.500.000 ja podríem considerar que havia estat un èxit, perquè, clar, amb un procés participatiu com aquest, que no podia ser, malauradament, i no per desig nostre, no podia ser un procés electoral habitual, ni un referèndum, ni una consulta, clar, teníem molts condicionants que feien difícil inclús de poder exercir el vot de manera normal. Grans ciutats, per exemple, no tenien els col·legis electorals habituals, sinó que els punts de participació eren molt menys. De manera que, home, es feia difícil de preveure quin volum de gent podria anar-hi i si, tot i així, l'estructura que teníem muntada donaria abast a gestionar tot aquest volum de participació. Per tant, home, tot el que passés de 1.500.000 i s'acostés als 2 milions, jo, per mi, ja era un èxit. Si ens trobem un escenari de 2.305.000, com bé has dit, home, jo crec que és espaterrant, és un gran missatge, una gran manifestació. I aquell tòpic que deies de la festa de la democràcia, jo crec que en aquests moments no només va ser la festa de la democràcia, sinó que va ser un acte de reivindicació individual i col·lectiva de l'exercici d'una llibertat fonamental com és la llibertat d'expressió, de participació. Els resultats, ara els veurem aquí en pantalla, una mica estava previsible que guanyaria el sí, però no sabíem quin percentatge. Si et sembla, repassem una mica els resultats a Catalunya, ja amb aquests 2.305.000, el sí és l'opció més majoritària, 1.861.000 persones, amb un 80%, el sí no, 282.182, un 10% concretament, el no, 104.000 persones, un 4,5%, aquesta opció altres que comentàvem, un 71.131, un 3%, el sí en blanc, 22.466, un 1%, i en blanc gairebé 13.000 persones. Anem també, si et sembla, a mirar una mica Vallès Occidental. Les xifres no canvien massa perquè ballen una miqueta, però en percentatge sí que el sí-sí baixa una miqueta perquè ens quedem en el 77%, el sí-no tenim un 12,5%, el no un 5,5%, l'altre és un 3,5%, el sí en blanc gairebé un 1% i en blanc un 0,5%. Aquestes són una mica les dades ja gairebé definitives a l'espera d'aquest
d'aquest recompte final. El sí, a Catalunya, 1 milió, gairebé 1.900.000 persones. A la via catalana, a les V-baixes, es comptava 2 milions de persones. Què passa? Que s'ha tocat sostre amb aquesta opció? O no tothom ha anat a votar? Què ha passat aquí? No crec. Més o menys, jo el que feia era agafar una mitjana de les mobilitzacions del 2012, la via catalana del 13 i la V-baixa del 14. I aviam, ja sabem que és difícil també quan es fan aquells càlculs de participació, tant el 12 com la via com la V-baixa. Una mitjana podia estar al voltant del 1.500.000 de participants. 1.500.000, al tant, ho recordem que hi havia també molta canalla, molts nens, per exemple, els meus dos fills varen venir a les manifestacions. Hi havia inclús, si recordem aquell gairebé acudit de la via catalana de l'any passat, que hi havia mitjans de comunicació que havien tret capgrossos que anaven a la via catalana, vaques amb l'estelada... Per tant, aviam, siguem una mica seriosos, una mitjana la posàvem en el 1.500.000. Per tant, qualsevol cosa que superés allò, jo crec que era molt rellevant, no només per superar-ho, sinó perquè estava mostrant que realment hi ha una pulsió participativa en aquesta societat, que la gent vol expressar-se, la gent vol acabar de decidir. I per tant, escolti'm, el que vam viure ahir és un acte més de manifestació. És una manifestació que, si anem mirant des del 2010, ha anat increixent-ho constantment, i ara el que és d'esperar és que es pugui acabar de visualitzar també en un procés electoral normal. Toca sostre? Doncs jo crec que no, sincerament. Jo crec que no perquè molta gent que es podia mobilitzar no només de l'opció del no, molt legítima i molt respectable, només faltaria, de l'opció pel sí no, també molt legítima i molt respectable, sinó inclús també de gent del sí, doncs potser en aquests moments no va creure que la situació, que el desplegament logístic que varen fer, que va ser brutal, fos suficient com per anar-hi, perquè tampoc hi havia una derivada ni jurídica ni política immediata, o que almenys coneguéssim just abans d'iniciar el procés. Per tant, jo crec que hem de posar la participació en la seva mesura i dir, escolta'm, en volum, 2.300.000 persones, i ho parlo per mi mateix, ni jo en els meus millors moments d'optimisme desfrenat admetia passar dels 2 milions, perquè creia que seria molt difícil. I aquesta, la segona opció guanyadora, diguéssim, la segona opció molt lluny d'aquest 80%, és el si no amb un 10%. Realment, aquí, vist el que s'està veient, opcions, reaccions de fora, hi ha alguna possibilitat d'aquest si no que hi hagi alguna sortida política? Jo crec que hi ha diverses qüestions. Primer, aquesta presència del sí no amb un 10% o del no amb un 5% en termes globals catalans, però aquí al Vallès la situació vèiem que era molt similar, jo crec que és una gran notícia. I és una gran notícia, fixa't, no tant pel valor en si del 10 i del 5 o si havia de ser un 20, sinó que és una gran notícia perquè és un conjunt de ciutadans que estan dins d'aquell gran volum del 80% de la ciutadania que vol anar a unes eleccions, que volia anar a un referèndum, que volia anar a una consulta, diguéssim, amb tots els ets i uts, que, tot i ser un procés participatiu, han cregut que, o han copsat clarament, com les institucions de l'Estat espanyol, com el govern de l'Estat espanyol, ens han anat negant aquestes possibilitats, ens han anat intentant coartar totes les vies d'expressió, i ells han fet, com tota la resta, un acte d'afirmació individual, però també d'afirmació col·lectiva, de dir, escolteu, pensi el que pensi, i és respectable totes les opcions polítiques en aquest cas, com en els altres, però pensi el que pensi, jo vaig i participo, perquè realment és el que vull fer, és el que necessito fer. Però clar, aquest 80% que vol votar o que vol expressar la seva opinió, passem a un 35%. Què passa? Que més de la meitat... No ho he vist seriós, això? No, però aquest 80%... Hem de ser molt curosos quan fem aquestes comparacions. De la mateixa manera que jo en cap cas faria comparacions sobre el volum de participants o les diferents opcions amb comportaments electorals, perquè no té res a veure. És que no té res a veure. En un cas estem parlant d'un cens electoral molt limitat, que té totes les garanties procedimentals, que té tota una infraestructura àmplia que abasta tot el territori, amb col·legis electorals per segments de població molt manejables i que faciliten una votació molt tranquil·la, una votació molt ràpida. Ahir vàrem veure cues quilomètriques en alguns centres. I gent que, perdoneu, jo haig de fer un reconeixement no només als voluntaris que vam estar-hi a la jornada, sinó sobretot a la ciutadania,
en punts de participació, gent i gent d'edat avançada va estar esperant molt de temps per poder emetre el seu vot. Clar, vull dir, no podem comparar els dos processos. Ahir què teníem? Teníem que, a sobre, aquest procés participatiu incorporava molta més gent amb la possibilitat d'anar a participar que no ho fa un procés electoral. Per tant, diguem-ne, l'univers de gent cridada creixia força, no només amb els immigrants extracomunitaris, també amb els immigrants comunitaris, amb els nois a partir dels 16 anys. Clar, això en un procés electoral, aquest volum que aproximadament podríem xifrar en termes generals en 1 milió de persones, ja no hi és. Escolti'm, 2.300.000 persones, que és realment una bestiesa en termes d'una manifestació política en defensa... És que jo crec que els termes són aquests. És una manifestació política en defensa de l'exercici de les llibertats democràtiques. Qualsevol cosa que sigui extrapolar-ho d'aquí, més enllà de posar de manifest que això és el començament d'alguna cosa, que no és el final de res, crec que seria una mica exagerat. Què hem de fer amb aquesta majoria silenciosa que tothom s'apropia? En aquest cas el no ha sigut un 100.000 persones, que està bé. I tant. Què hem de fer, què s'ha de fer per mobilitzar-los, perquè també vagin a votar? Doncs generalment això de les majories silencioses, jo com a científic, i en aquest cas com a politòleg, no sé ben bé què són. Jo les majories o les sento o és que no s'expressen. I si no s'expressen és perquè tenen motius o no per no fer-ho. Aquí el que està molt clar és que quan s'obre la possibilitat de participar, aquelles persones que molt legítimament, de manera molt respectable, tenen opinions diferents, se'ls habiliten canals de participació. Ho vam veure ahir, vam veure que hi havia aquest 5% de gent que, sense cap tipus de complex, només faltaria, votaven que no. Escolti, jo els aplaudeixo. Jo no penso així. Jo defenso, en aquest cas ahir, defensava el doble sí. Però en totes les activitats en les que he pogut anar participant, apel·lava a que la gent que pensa que no, a la gent que pensa que la primera resposta havia de ser un sí i la segona un no, que també n'hi va haver al voltant d'un 10%, anessin a participar. Perquè es tractava de fer evident que volem manifestar-nos, volem decidir. Per tant, escolti'm, un procés electoral, com el que jo espero que no massa lluny en el temps es pugui convocar, de ben segur que generarà molts més incentius per tota aquesta gent per poder anar a participar i dir-hi la seva. I com que no sé què diran, no prejutjo si són només una majoria silenciosa en favor del no o una majoria silenciosa en favor del sí, que també n'hi ha. En aquest cas, pel que veig, ets optimista en el sentit de que hi veus possibilitat d'aquest referèndum oficial, el veus? Més que el referèndum, que realment amb la història més immediata és molt difícil, soc més optimista i crec que és més adient pel moment en el que estem ara avançar en un procés d'unes eleccions anticipades, on realment el contingut d'aquestes eleccions, a banda també de les qüestions, diguéssim, d'índole econòmica, social, cultural, tingui un element molt clar i molt nítid al centre, que sigui, a fi de comptes, expressar-nos sobre quin futur polític volem que tingui el nostre país en el temps proper. Per tant, jo crec que més que un referèndum, que, vaja, seria una sorpresa si ara, de la nit al dia, el govern de Madrid, i sembla que les declaracions que han anat fent tant ahir com avui no van en aquesta direcció, difícilment crec que poguéssim trobar una via, primer, d'acord, i segon, que no dilatés en el temps una decisió que els ciutadans han fet evident que volen prendre quan abans millor. La Isona Passada va fer aquell documental l'endemà, doncs avui, estem a l'endemà, justament. La pregunta que ens hem fet tots, sempre que ens fem avui, és i ara què? O sigui, el president Mas va dir que enviaria aquesta carta al president espanyol. Això servirà d'alguna cosa? És una formalitat per esgotar, per cremar tapes? De què serveix aquesta carta? Bé, pot tenir diferents lectures. Podríem fer una lectura, diguem-ne, neutra, que és la de dir, diguéssim, en el manual del bon governant, un cop s'ha produït un esdeveniment com és l'esdeveniment d'ahir, de la importància, de la rellevància d'ahir, doncs home, diguem-ne, el bon fer, per no dir la bona educació, perquè se suposa, però vull dir el bon fer, seria, escolti, miri, jo li passo una petita nota perquè, com que segurament ho ha vist pels mitjans, però li dic jo en primera persona quina ha estat la situació i quin seria el desig que ja havíem expressat en el seu moment, però ara qui ho té encara molt més referendat. Una segona interpretació, una mica més malèvola,
seria la de dir intentem obrir una porta de renegociar un context d'un acord per fer un referèndum. Miri, deixa'm ser una mica, no mal pensat, però sí una mica mal fiat en el sentit de dir, escolti, si això és per guanyar temps, si això és per anar diferint una possible decisió sobre quin pas fer i així arribar gairebé a les eleccions municipals i dir, escolta, ara ho aparquem fins després de l'estiu i després, potser després de l'estiu, escolta, és que ja pràcticament pot ser que hi hagi una convocatòria d'eleccions generals espanyoles, doncs deixem-ho estar. Jo això aquí em començaria a neguitejar una mica. La tercera opció pot ser dir, miri, jo només li dono notícia de que ha passat això, com que no ens ha permès ni fer un referèndum ni fer una consulta i hem acabat fent aquest procés, sàpiga que també el següent pas serà convocar unes eleccions gener, febrer o inclús principis de març. I ara aquí anem a les eleccions. I tu, com a expert en coalicions, en governs de coalició, doncs allò que dèiem, fins ahir hi havia aquesta mena de pau pactada de no ens barallem perquè anem tots pel procés, però ara, a partir d'aquí, l'horitzó ja és un altre. Ja no hi ha un horitzó físic, ja no hi ha una data concreta, sinó que ara anem a les eleccions. Uh-huh. Aquí hi ha diverses opcions. Per un cantó es demana una llista unitària, per altre, doncs, cadascú que vagi una mica pel seu cantó, un programa únic, etc. Uh-huh. Les dues vies tenen la mateixa possibilitat d'èxit? Home, jo crec que no, sincerament. Si digués una altra cosa, estaria... Vaja, no estaria sent coherent amb el que hem anat dient. Les dues tenen elements molt positius, però en el cas de la llista unitària o la llista de país, el conglomerat aquest, bé sigui Convergència Esquerra, bé sigui molts més partits introduint la societat civil, té un gran impediment o un gran element disfuncional que és, primer, ser capaços de generar aquest acord, i em temo que estaríem invertint massa recursos polítics, simbòlics, de tot tipus, per generar aquest acord. Segon, en termes electorals, 2+2 no equival mai a 4. Quan estem juntant diferents formacions, quan estem generant una coalició electoral en un entorn com és el sistema electoral català, que operem en termes de la llei electoral espanyola, juntar dues grans formacions, o afegir-n'hi algunes altres, l'únic que fa és debilitar el producte final. És a dir, tinc un milió de vots, els ajunto, en tindré dos? No. Com a molt en tindrem un i mig, si s'escau. Per què? Perquè el mateix sistema ens estarà privant de treure-li rendiment, treure més escons o potenciar la participació també dels ciutadans. En canvi, segona opció, llistes separades, consensuant un punt que sigui clar, que sigui nítid, que sigui evident, que contingui el full de ruta de cara a què succeeix després quan es genera una majoria parlamentària. Aquest jo crec que és la solució. Ens evita perdre molt temps i molts esforços en intentar generar una llista de país, de president, unitària, diguem-li com vulguem, ens evita perdre esforços, ens permet focalitzar en allò que és rellevant en aquest cas, que és un punt que clarament indiqui quin ha de ser el full de ruta que tenim endavant en cas d'aconseguir una majoria parlamentària, permet que els diferents votants d'aquestes formacions que acceptin de dur aquest punt, Convergència, Esquerra, les CUP, qui sap si Iniciativa, qui sap si aquells sectors ascendits del PSC o crítics del PSC, NECAT, Avancem, Moviment Catalunya, etc., permet que els seus electors o que els seus simpatitzants no hagin de tindre cap tipus de tensionament ideològic. Escolti, ja tinc aquests partits i, per tant, no necessito canviar, no necessito buscar una fórmula diferent. I això, en resum, ens donaria molt més fàcilment una majoria parlamentària sòlida, una majoria parlamentària que pogués apropar-se inclús a un punt que jo crec que seria no només simbòlic, però també políticament rellevant, com seria les dues terceres parts del Parlament de Catalunya, 90 diputats. Jo crec que l'objectiu és aquest, i els esforços dirigits a consensuar aquest punt, on la societat civil hi ha de tenir un paper, jo crec que hi ha de tenir un paper, hi ha de jugar un paper importantíssim en la seva definició, ANC, Òmnium, Sumate, que està fent una tasca impressionant, jo crec que és l'element central. I, per tant, pot ser molt més fàcil d'arribar-hi i de trobar aquella unitat que molta gent va estar demanant i que la mateixa societat civil ha anat demanant, aquesta unitat situar-la no al començament, perquè la podem perdre en el trajecte, sinó al final. Aquesta majoria parlamentària, amb aquests diputats,
per, si així s'escau i són suficients, tirar endavant amb el procés de secessió. Les últimes setmanes, mesos i tot, s'ha dit que aquest procés és imparable, sobretot s'ha dit, des de la societat civil s'ha sentit molt. Realment és imparable aquest procés o podem tenir alguna mena de punt d'inflexió que realment acabi baixant el suflé? Jo crec que és imparable sempre i quan la voluntat de la ciutadania ho faci així. Ahir vam veure un exemple. Inclús amb totes les prohibicions, inclús amb les amenaces, inclús amb els intents de fer que els directors d'institut tinguessin allò por per anar a obrir els instituts. Sembla que només ho van aconseguir en un cas a l'Hospitalet. Mm. Inclús amb les cartes que la delegada del govern a Catalunya, la senyora Llanos de Luna, va enviar a tots i cadascun dels ajuntaments, també. Escolti, inclús en tot aquest escenari, 2.300.000 persones van sortir i van fer un exercici democràtic. Per tant, si nosaltres ho volem, si tots plegats ho volem, aquest moviment és imparable. Mm. I serà imparable, ho hem vist en un escenari, diguéssim, inclús d'enfrontament obert, doncs imagina't què pot passar en un escenari de normalitat democràtica, com són unes eleccions, on tots els partits es presentin en aquest escenari que dèiem, o inclús si hi ha coalicions entre ells. Tant en un escenari, diguéssim, amb tots els ets i uts per tirar endavant una consulta, en aquest cas unes eleccions, si la gent així ho desitja, no hi ha d'haver-hi aturador possible. Mm. Ens queden 3 minutets, passa el temps volant. Hosti, sí, noi. Si està bé en aquest quarto de reixa que tens, eh? Avui hem sentit membres de la Comissió Europea tornant a dir-lo de sempre, que això és un afer intern. Això fins quan es pot dir això? És a dir, hem arribat a un moment que hi haurà un moment que s'haurà de mullar, sí, Europa? I tant. I quan arribarà això? Doncs quan tinguem un mandat democràtic. Ah, és que és, el mandat democràtic, permet-m'ho dir amb aquesta, una expressió casolana, és la mare dels ous de tot. En el moment en què, després d'un referèndum com va ser l'escocès, hi ha una decisió presa, un mandat democràtic, en aquest cas dient no volem ser independents, fixa't, tots, Comissió Europea, tots els estats membres, Angela Merkel, tothom, immediatament va sortir a fer declaracions sobre el procés. Fins aquell moment les declaracions eren, escolti'm, això és una decisió pactada, nosaltres no podem interferir, ja ho veurem. En el nostre cas les declaracions són, altra vegada, com no pot ser d'una altra manera, i jo animaria tothom que estigui tranquil en aquest sentit, és un afer intern, no entrem a discutir la política interior. Quan s'hi posaran? Quan tinguem un mandat democràtic clar, nítid i contundent. I aquest mandat democràtic hauria de ser ja? Hauríem d'anar ja la primavera que ve? O podríem esgotar-ho el 2016? O anem massa lluny? Jo, en la meva opinió, quan abans millor. I quan abans millor, sobretot perquè aquest volum de ciutadans que volem votar, que volem acabar-ho de decidir, que hem gaudit molt ahir fent aquest exercici de defensa de les nostres llibertats, el que volem és ara decidir-ho de manera efectiva. Jo entenc que anar-nos en el 2016 seria, com a mínim, a tots plegats ens tindria una mica una sensació de frustració col·lectiva. I en política les frustracions col·lectives, doncs home, no són bones conselleres i molt menys bones companyes de viatge. Des del món internacional hem tingut algun suport explícit? Al principi s'havia demanat o es buscaven suports explícits de la comunitat internacional. N'hi ha hagut? No, és que els suports explícits més enllà, per exemple, de la visita de representants, de membres del Parlament Europeu, de delegats polítics que van realitzar ahir per veure com era tot l'entorn, i en fi de comptes, és que no és ni observació, perquè tampoc eren les condicions, però vaja, és una visita d'acompanyament, no n'hi ha. I no n'hi ha pel que dèiem abans. Quan hi hagi un fet consumat, és a dir, quan tinguem el resultat d'unes eleccions, o haguéssim tingut, que era el primer desig, el resultat d'un referèndum, en aquest moment la comunitat internacional farà explícit, verbalitzarà el que segurament també, de manera privada, de manera bilateral, han anat expressant. Però en aquests moments els estats es guien per aquestes normes. Molta prudència, molta precaució i només actuar a partir de fets evidents, comprovables i consumats. Molt bé, hem d'acabar, s'ha acabat el temps. Només una pregunta molt breu, com a expert també en vot electrònic, votarem mai en vot electrònic? Uf, complicat, complicat, perquè no per la mateixa solució de vot electrònic, que no presenta més inconvenients que els habituals, per exemple, amb el vot postal, per dir-ho d'alguna manera, sinó sobretot per una certa por dels decisors polítics, dels actors polítics, i que han d'acabar de vèncer aquesta barrera que fa que ho vegin molt bé, però que no hi tinguin voluntat política.
Molt bé, doncs, doctor Josep Maria Reniu, moltes gràcies. No hem comentat que és membre del Consell Assessor per la Transició Nacional, que per cert també, que d'aquí més o menys un mes tindrem el seu president, Carles Vives Pisunyer, terrassenc, per cert. Molt bé. I gràcies per ser aquí, per estar en aquest Quarto de Reixa, que per cert, també visitant el perfil de Twitter, teniu una reixa, no? També esteu enreixats. Sí, estàvem enreixats perquè com que no ens deixaven fer ni el referèndum ni la consulta, va ser una manera també de protestar. Doncs molt bé, doctor en Ciències Polítiques, moltes gràcies per ser aquí, per comentar-nos aquesta actualitat calenta del 9N i fins ben aviat. Un plaer, moltes gràcies. I amb tots vosaltres ens retrobem la setmana vinent. Parlarem de música amb l'Orquestra Sinfònica del Vallès aquí al Quarto de Reixa. Fins aviat. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.